Va fer les primeres curses al Club d'Atletisme de Sant Celoni. Des dels 15 anys competeix amb l'escut del Barça i ha començat el quart curs de l'Enginyeria de Telecomunicacions al prestigiós Institut Superior de l'Aeronàutica i de l'Espai a França. És l'Adrià Galín, un celoní que des de ben petit practica la marxa atlètica. Ha guanyat el Campionat de Catalunya en els últims 7 anys, ha participat a campionats nacionals i el passat mes de novembre va quedar el primer en una cursa regional francesa de 35 quilòmetres, a més de batre alguns rècords d'aquest míting. Però les victòries no acaben aquí. L'octubre de 2013, l'Adrià es va convertir en el guanyador de la cursa de 50 quilòmetres disputada també a França. Jo vaig començar en els meus inicis de l'atletisme aquí a la localitat de Sant Celoni. A partir de juvenil, el senyor Jordi Llopart, que pels qui no el coneguin va ser una de les figures de l'atletisme espanyol, va ser el primer medallista espanyol en uns Jocs Olímpics. Quan jo era juvenil, ella estava dins l'estaf tècnic del Futbol Club Barcelona i en aquell moment jo vaig guanyar el Campionat de Catalunya i em va dir: "Ostres, Adrià, què et sembla si vols venir amb nosaltres dintre de l'equip?" I ja des de juvenil mateix vaig entrar a formar part del primer equip del Futbol Club Barcelona, del Barça. El meu pare havia estat marxador i bé, de ben petit ja vaig començar amb l'atletisme, a practicar les diferents disciplines, no? Que si els salts, que si la velocitat, que si el fons, anar per anticipar els crossos, però en seguida ja a partir dels 10-11 anys ja vaig començar a iniciar-me les proves de marxa i dic: "Ostres, això m'agrada, això se'm dona bé." La marxa atlètica és una disciplina dins del programa olímpic i la gent pot pensar: "Ostres, això és molt complicat, això no és així." La marxa atlètica només té dues normes. Una, el peu, quan entra en contacte amb el terra, ha d'estar estirat. És a dir, la cama, en el moment que va impactar amb el terra, ha d'estar totalment estirada. I segona norma, no es pot saltar. És a dir, sempre has de tenir un peu al terra. El mes d'octubre de l'any passat vaig guanyar per primera vegada la meva primera participació al Campionat de França dels 50 quilòmetres. Era la primera vegada que participava en aquesta prova. Estem parlant que els 50 quilòmetres és la prova olímpica més llarga. Era la primera vegada que els feia. Ningú comptava amb mi, era una prova, clar, jo era el més petit, a més era l'espanyol, no era francès, ningú m'havia vist competir a França en aquell moment. Aquí tenim la mala sort, en aquest país, que a la televisió només hi ha notícies de futbol. I a França, doncs, tinc l'oportunitat de viure una cosa totalment diferent que no estic acostumat aquí. A França, per començar, el futbol, sí, no negarem que és l'esport rei, també hi ha el rugby, però després també hi ha molta més importància de tots els altres tipus d'esport, ja sigui, com he dit, el rugby, el bàsquet, l'atletisme, el ciclisme.